Bon vespre. El Palazzo Isolani s'ha omplert de gent que no s'ha volgut perdre la recepció oficial d'aquesta 54a edició de la Fira del Llibre Infantil i Juvenil de Bolonya. Com bé deu, i per primera vegada, Balears i Catalunya són les convidades d'honor de la cita més important del món en aquest sector. La dimissió de la consellera de Cultura, Ruth Mateu, i de tot el seu equip ha trastocat els plans d'agenda que tenia el govern de les Illes Balears. Fins aquí no s'ha desplaçat tal com estava previst la presidenta de l'executiu, Francina Armengol. Qui no s'ha volgut perdre, però, la cita ha estat una àmplia delegació d'editors, d'il·lustradors, d'autors i també de bibliotecaris que s'han desplaçat fins a Bolonya perquè saben que aquesta és una fira imprescindible per mostrar el seu talent més enllà de les nostres fronteres. I també, perquè no s'ha d'oblidar, la Fira de Bolonya és una fira d'avantguarda, ja que aquí es pot veure el que serà el futur de la literatura infantil i juvenil. En realitat el que volem és mostrar la nostra cultura en el món i a la vegada aprofitar per intentar convertir això també en indústria cultural. Bàsicament mirant si fem algun contacte, avui ja n'hem fet algun, i veure un poc les editorials de la primera línia, també les petites, que segurament és molt més fàcil d'entendre-se amb elles. Si poguera somniar i somniar fos lliure, m'agradaria que qualcú comprés la idea i que la distribuïra al seu país o regió. Havíem aterrat aquí a Bolonya i ha sigut un contacte fantàstic. Jo tenia unes quantes entrevistes i la primera ja ha anat melis. La cultura catalana esquitxa aquests dies la ciutat italiana de Bolonya perquè, a més de la fira, s'han programat una seixantena d'activitats a diferents punts de la ciutat. Avui a Rebaixa han participat en la inauguració de l'exposició Vet aquí una vegada. Així comencen molts de contes i així s'explica una mostra que explica la història d'alguns il·lustradors de casa nostra que han obert camí i que ara ja són un referent en aquest sector. Hem vingut a fer-hi molta feina i això vol dir explicar a tots els editors internacionals que puguem que hi ha un sector molt potent de literatura infantil i juvenil, d'il·lustradors i d'escriptors, que tenen el potencial de ser traduïts a totes les llengües del món. Expliquem 17 contes per explicar la història de la il·lustració a Catalunya, aquells contes que han marcat un abans i un després i que han estat referents per tants i tants il·lustradors que han vingut després.